Cada matí és un nou començar, perquè els records no es poden menjar i tu ho saps. I amb la suor assaones el blat i amb l'arada carones els camps com tu saps. Així estem en la 5è B. I en el 6è també. Estem a la plaça del nostre poble, on tantes vegades hem jugat. Estem ací per a presentar-vos un amic que hem fet a l'escola. Vicent Andrés Estellés, poeta il·lustre. De Burxassó. El fill del forner. L'home d'Isabel. La veu d'un poble. La veu d'un poble! La nostra terra no aguanta més danys si tu saps que és ja. És per això que el teu... També vos duguem la veu d'un altre poeta. Comparteix amb Estellés el gust per la llengua. Miquel Martí i Pol va néixer a Roda de Ter. Una malaltia, l'esclerosi múltiple, va fer que poguera dedicar més temps a la poesia. Amb Estimat de Marta es va fer un escriptor més famós. El seu món poètic expressa les sensacions més humanes, com l'amor, el desig o l'amor. Estellés i ell mateix estarien orgullosos de que es juntaren per a fer aquest acte de poesia. Com diu Miquel Martí i Pol. Tot està per fer, tot és possible. Tot està per fer, tot és possible. Tot està per fer, tot és possible! Cada matí llaurador crec en tu, en la teua ànima d'aigua del Jup.